i els 60 metres també, mateixa fórmula, 3 semifinals, el primer de cada sèrie i 12 millors temps passen a les finals. Aquí don Xavi López, Guillem Ardariu, Albert Jaén, Pol Leal, Guillem Crespí, Marc Bezel, Abdur Rakim i Albert Badia, evidentment, doncs, Guillem Crespí pel carrer número 5, és l'actual sots campió d'Espanya absolut dels 100 metres. Atenció a la sortida. Doncs sortida vàlida, bona sortida de Marc Bezel, també de Guillem Crespí, que a poc incorre, atenció, com es deixen els últims 15 metres, 6'84 per Guillem Crespí, el seu debut a la competició en aquesta temporada 2024. De quina forma, quin gran estat de forma d'aquest, un dels numerosos, més d'una dotzena d'atletes de Pau Fradera, doncs, que estan en aquest campionat de Catalunya Absolut. Fixa't quina manera de córrer, com recull aquesta cama un cop toca el terra. Sí, i és que és una delícia, córrer, veure aquest Guillem Crespí volar, per aquesta pista. Quina acceleració i quina col·locació durant la cursa, realment un atleta tècnica.